Avui parlem d'un tema molt conegut. Parlem del polèmic canvi d'hora. 2 vegades a l'any movem el rellotge. Una vegada a la primavera, una vegada a la tardor. Tu què penses? Capçalera i comencem. Hola de nou. Estàs en Valencià en veu alta, el canal on t'ajudaré a parlar valencià amb fluïdesa, pas a pas, des del primer dia. Avui vas a escoltar un podcast per a millorar la teua capacitat auditiva i la teua comprensió. Com ja sabeu, a la primavera avancem l'hora. A la tardor endarrerim el rellotge. És un canvi xicotet, però afecta a moltes persones. Afecta al son, afecta al treball, a les màquines i afecta al ritme del dia a dia. L'horari d'estiu té més llum a la vesprada. El sol es posa més tard. La vesprada és més llarga. Moltes persones gaudixen d'este horari. Poden eixir després del treball, poden caminar, poden fer esport o poden prendre alguna cosa amb amics. La llum crea una sensació d'energia. La llum crea una sensació de llibertat. El dia sembla més llarg. Però l'horari d'estiu també té efectes. Quan avancem l'hora a la primavera, dormim una hora menys. El cos ho nota. Algunes persones se senten cansades. Altres persones tenen son durant diversos dies. El ritme canvia i la ment necessita temps per adaptar-se. El cos també necessita temps. L'horari d'hivern té més llum al matí. El sol ix abans. El matí és més clar. Moltes persones prefereixen este horari. S'alcen amb més facilitat. Comencen el dia amb més calma. La llum del matí ajuda al cos, ajuda a l'humor i ajuda a la concentració. Alçar-se de nit pot ser que no siga la millor idea. Però l'horari d'hivern també té un costat difícil. La vesprada és més curta. El sol es posa molt prompte. Algunes setmanes es fa de nit abans de les 6. Moltes persones senten tristesa. Senten menys energia. Senten que el dia acaba molt ràpid. La foscor canvia l'ambient, canvia la rutina, canvia l'ànim. El canvi d'hora genera debat. Algunes persones volen mantenir l'horari d'estiu tot l'any. Diuen que la llum de la vesprada és molt valuosa. Diuen que la llum millora la vida social. Diuen que la llum ajuda a la salut. Altres persones volen mantenir l'horari d'hivern. Diuen que la llum del matí és més important. Diuen que el cos funciona millor amb llum en despertar. Diuen que el son és més estable. La gent que defensa aquesta postura afirma que el cos pateix amb cada canvi. Diuen que el son s'altera. Diuen que el ritme natural es trenca. Diuen que el canvi no té sentit avui dia. De veritat val la pena? Una hora és tan important? És necessari canviar-la?
Molts governs prometen que no la tornaran a canviar, però això mai arriba. La latitud també influeix. En països allunyats de l'Equador hi ha menys llum a l'hivern. El canvi d'hora té un impacte gran. En països més tropicals hi ha més llum durant tot l'any. El canvi es nota menys. Cada regió viu el canvi d'una manera distinta. La rutina personal també canvia l'experiència. Una persona que treballa de matí sent una cosa. Una persona que treballa de vesprada sent una altra. Una persona que estudia sent una altra diferent. Cada horari crea una sensació distinta. Cada persona viu el canvi a la seva manera. I ara, pensa tu, quin horari prefereixes? T'agrada més la llum al matí o t'agrada més la llum a la vesprada? El canvi d'hora t'afecta molt o t'afecta poc? Creus que hauríem de mantindre un sol horari tot l'any? Amb quin te quedaries? Pots dir les teues idees en veu alta o escriure-les en un quadern. Pensar en els teus hàbits també és una manera de conèixer-te millor i una manera de practicar valencià. Gràcies per escoltar Valencià en veu alta. Podràs trobar més podcasts al canal i també trobaràs altres vídeos per a practicar la imitació del valencià real per al dia a dia. El teu treball diari te farà millorar pas a pas des del principi. Cuida't i parla en valencià.